divendres que cantam una altra rondalla, avui tenim en Joan Gelabert, que és professor de la casa i que a més és una persona polifacètica perquè és actor de teatre, de cine, fa molt d'anys que també té un grup de dinamització que se diu Neorural, un grup de música que també, sí, cada vol, que ha entrat un CD ara fa poc i la pel·lícula Justícia de Carreró que és també un èxit, i és el de la pel·lícula. Avui ens contarem la rondalla, que és com una rondalla de l'absurd, és poc coneguda. Jo m'agrada especialment aquesta rondalla perquè crec que com a mort d'escolar, que no tenen res, fins que al final la trama se torna a compondre. És una rondalla que se diu el mig poll. Heu vist mai mig poll que va per mig pasturant? I en Joan mos dirà, és que és com? Diguem mig polls, abans de començar la rondalla en si, comptar la rondalla, vols fer una petita apreciació, que no sé si això és un handicap, perquè no dic com a sempre raro, si hi ha una dificultat o si és en canvi una cosa que vagi a favor. Si jo me passa que des de la rondalla fins ara ja sabeu que moltes paraules ja pots eliminar totes, i quan veig una paraula, justament, no sé exactament el significat perfecte, no ho puc resistir, l'he de cercar en el diccionari, he de veure l'etimologia, he de veure d'on ve, i m'agrada molt, el problema que tenim és que, clar, aquestes paraules, ara quan ens has de fer àgils, una espècie de contar la rondalla, dificulten un pollet, però també sap un graner, si t'has de comptar que aquestes paraules no les podeu escoltar, no les podeu conèixer, i tens aquest dilema de a veure si la compten aquesta o si la canviï per una actual i ha estat un poc les dues coses. I doncs si he de fer les dues coses hauré de consultar el sessió, si no... No, igual, vinga. Veritat. Bé, moltíssimes gràcies per haver vingut. Espero que sigui un bocí de pati que no sigui desaprofitat en el 100%. Si podeu fer una estona, ja passeu. Aquesta rondalla, com molt bé la Magdalena m'ha dit, se diu el mig poll. Heu títol per la Magdalena, no? El mig poll. I comença una cosa així, diu, eren dues dones que se varen preparar perquè una llotja, una gelina, se posés de part. D'aquesta gelina, justament, va néixer un poll. Què va passar després? Aquestes dues dones, les dues volien el poll per ella, tot això. Van començar a discutir, nyiquinyet, com ho arreglam, aquest poll és meu, perquè la llotja jo li coneixia les plomes i era més meva, no és vera, això. Bé, va arribar un punt i van dir, hem d'anar a veure el rei, menys que mos diran com solucionem aquesta endemesa, aquesta dificultat. El rei les va rebre i els va demanar. Van posar la llotja per part. Sí. I doncs, problema, farem mitja llotjada dels pollets que hagi fet la gelina, mitja però. La dona costa també n'ha fet un, com ho feim si només en té un? Tranquil·les, deixa pau, el poll, i tant, cadascú que es quedi amb una part del poll. Així talment, Tarantino diria, més pirat amb això. Bé, i doncs, així ho va dir el rei i van enxipar el poll. Una d'elles el va posar damunt la pella, el va afegir i el se va menjar. Aquell mig poll ja m'haurà desaparegut. Però l'altre mig poll ja s'ha viscut, curiosament, en lloc d'aquella dona de afegir l'or, el va mollar a pasturar, aquell mig poll. I és espectacular veure l'or. I li va dir el poll, perquè també aquí tenim un por brutal entre la parla del poll i la dona, i diu, vés-te'n, gran traïdor, que era enfadadíssima ell, som mig poll, vés-te'n. Aquell pobre pollet se'n va anar a pasturar. I per tot mirava, per tot, duia raó. Va arribar a un punt que no va fer ja robis ni uns, vull que fer robissors. No va deixar res que s'atudàs per xercó. Mira, per també una plaça va trobar una moneda, un doble, i tot xalest li va dur a la Madonna, la dona aquesta. I diu, geu, li dius, al mig poll. Jo tanmateix no m'agrada la moneda, a més si la menys, després ho tindré molt mal de fer. Per buit algú. I dius, la Madonna té raó.
Però res, si vols, tu pots passejar més. Si me'n troben més d'aquestes rolanes, d'aquests rolets. Tu més, quan que només ho tens bo de fer, perquè tu pots i en som tot un llaç, no? Si duràs millor, o mig pet, millor dit. Per això, diu, el mig poll, perdoneu, ja que tanta fratura passau, vol dir mancança. Aquesta dona tenia mancances de monais, de del pes com sol passar. Quan més darrere tires en els tenis, la gent pagesa, més dificultats econòmiques tenien, li diu el poll, voleu que me'n vagi a l'Alger, que m'han dit que per allà n'hi ha moltes d'aquestes rolanes, d'aquestes monedes que poseu de vostè, ma dona. I diu, bé, ja hi hauries de ser, li diu el poll, ja en el mig poll. I d'hora en el mig poll se'n va anar desfetes per tot cap allà i res, anem, ja molt bona, ja has partit cap a l'Alger, al mig poll. Caminaràs, troba una guarda d'escarbats. I els demana, realment ens fa unes comes, ens demana. Escarabats, cap a on tiram? I els escarabats responen, cap a l'Alger, i d'on poseu vos dins els meus llevats. Jo vos hi duré. Diu el mig poll. S'hi posen, i el mig animador d'allà tot decidit, caminaràs, troba un motell, un caramullet d'oliers. Oliers són persones que la seva feina és recollir oli i també duen odres, o sigui, uns recipients per posar l'oli, aquests oliers. I ens saluden, bon dia oliers, cap a on tiram? Els oliers diuen, cap a l'Alger, perdona, l'Alger no, cap a l'Alger, i d'on poso vos dins els meus llevats, que jo vos hi diré, i dius, s'hi posen i enmig animaló, d'allà tot decidit caminaràs, troba un eixant de veres que acabava de sortir de la que era i encara no era penjat pel lloc i ja diu bon dia veres, i cap a on tiram? I les veres digueren cap a l'Alger i d'on poso vos dins els meus llevats i vos hi du. Diu el mig poll, s'hi posen i el mig animaló d'allà tot animat, tot decidit, caminaràs i troba una guarda de muntanyes, no recopilat, oliers, veres, muntanyes, escarabats, els diu les muntanyes, que ja havien pres el troc, espectacular, les muntanyes estan allà, les muntanyes trotants. Els demana muntanyes i cap a on tiram? I les muntanyes li responen, cap a l'Alger. I d'on poseu vos dins els meus llevats i jo vos hi duré, diu el mig poll. S'hi posen i aquell mig animaló, d'allà tot decidit, caminarà i a la fi, arriba a l'Alger. I la gent, com veien aquell mig animalot, aquí ja té un tamany, un cotxe més gran, que ja el dibuix que jo podria veure, trallava tant d'això tothom en el portal que el mirava i diu recent 1000 reaccions de carretades de senaies de seneon de punyetes deia la gent quin mig pollarro mig poll, si fos ell sense com seria? Diu on hi haurà més d'obès diu el mig poll serà ja el rei que el rei manca gent i cap allà és partit el mig poll que ja era molt gros amb tots els ballatges que duia dins comença a costar-s'hi i els criats senten que arribava qualcú comencen a boitar des del palau i després d'aquell renover que hi havia va d'aquí va de per allà el mig poll ens diu això si no ho has dit perquè som mangut no ho sabreu el mateix veig que s'ha del pes si la meva madona diu que passa fratura, que passa mancança, que té dificultats i he pensat, al lloc hi haurà més del pes que aquí al rei a veure si me mostraves que era molt aviat i que rellaré perquè 4 napades ho he de fer ja hauria d'ensenyar la madona que du molta frisera, diu el mig poll com aquell criat sentiu d'aquelles comentacions imaginar, se'n van tot dura contra el rei i li diu sabeu qui ho ha de fer, diu el rei en aquest pot de vergonya tireu-lo dins les secretes i allà podrà carregar tant com vulgui les secretes és el clot de les restes orgàniques humanes tan líquides com sòlides o sigui, és el clot dels fets les secretes perquè serà d'això amb globals com una espècie de i d'això
Les secretes és això, precisament, es pot desfer. I fet i dit, o dit i fet, aquell criat se'n van, plenyen en mig poll i pataplaf el tiren dins les secretes. Que eren ben afavorides i ja estaven en el reset, estaven fins a dalt de tot les secretes. I què fa el mig poll? Com se veu, tal que era molt de fents, diu a l'altre: estirrats, sortiu de dins el meu llevatge i desau tot això. Vinga, ja passa l'hora i més fa un poc de mal a l'olla. Surten aquells estirrats i ja són partits a fer bolles. I com ho feien? Se'ls enduien per l'any, totes les bolles dels fets. Sobretot, dins una exhalació, en un moment, tot aquell concert havia desaparegut i ja no se sentien de mal olor. Va guaitarir els criats, segur que el mig poll ja hauria fet les bategotes que ja hauria fet els darrers moviments abans de morir, i el troben ben xalès, ben despert, i sense gent de brutó ni gent de mal olor, el mig poll els diu: mira, si me mostrau que era molt de dos traïdors, no m'enredareu pus. Els criats se'n van tot d'una vora el rei que ens va dir: no res, aquest mig poll és de pinyal vermell, és llefador i l'ho de tirar dins els safareig d'oli. Això és impossible que ho suri. I se'l allà, aquest dimoni. Els criats se'n van, allà fins a segur com vaig, i pataplà dins el feix d'oli. I què fa el mig poll? Regurgita els seus aliers i ens diu: aliers! Diu tot revés: vaig si sortiu del meu llevatge, si gustau tot aquest safareig d'oli serà vostre. I aquests aliers més contents, diu, pas que comencen a replegar tot soli, pum, tots s'ordres que duien, fins que ja no va quedar gent d'oli. Una vegada va estar tot estret, i a metre me valguin, o sigui, molt aviat, se'n van amb tota sobriera plena i no ho veuen pus d'oli per allà. Els criats se'n van agoitar a veure si el mig poll ja devia ser una espècie de Kentucky Fried Chicken, com la veritat allà a Mossad, tant d'oli, i no, veuen el mig poll allà ben xalest i els xafrets d'oli ben bull. I ens diu: però què esperau, mig poll, ens diu? Què esperau, gran polissat dels vostres mestremuts de tot pes? Que vos heu figurat que n'he de fer moltes de puces per allà a la vez. Vinga, sortiu-ne i digueu-me més aviat que de pressa bona hi ha totes les bones. Els criats davant d'aquelles paraules es piquen de talons i se'n van a contalon al rei. I el rei ja no sabia, mira, tiraré un sistema més ràpid, més efectiu que no sigui aquest, i diu: mira, bona luz, enmig de la plaça. Cridau 100 soldats i que comenci, diu, escambussador. Escambussar un escambús era un sistema de fusell. Res, que li comencin a tirar tirs i tirs, 100 soldats, ja d'aquí no pot saber que et surtin. I què me'n direu? Que vos per el mig poll sobreviu o no? Josep, a veure. Ell, com tenien el mig poll al mig de la plaça i els soldats tots amb allò que ha ratllat els seus cosets a punt de disparar, el diantre de mig animador, aquell mig poll, dient: veies, sortiu del meu llevatge i feis unes quantes carícies a aquests soldats. Que ens agradarà molt. I aquelles veies surten totes ràpides, totes brunents, d'una cosa bruna, una velocitat espectacular, i ja envesten aquells soldats i picades, orelles, nassos, fronts, llaltes, cotrells, mans, per tot allà on veien un bocinet de pell, patapam. Sabia si costava tec. Ja havia rebut una espècie de coronavirus, però amb ells tothom estava allà ben inflat de per tot. Brúfols, grapades, ramanols. Bé, se varen veure perdut de tot, se varen tirar ell i li van empellar a ret amb les llames mal llamps cervers. Bons estaven ells per fusellar al mig poll. El criat del rei, alguna reien de veure els soldats mostejat tan espès i que les veies ens advertien tan granat. Però aquells dimonis de veïns no en quedaven saciades amb els soldats, sinó que llavors s'aborden en els criats. I els criats també van rebre totes les pillades de les veïns. Manotejaven les totes fins que per no ser més seguien dit ja el rei. Això, tanquen les portes i finestres. I després, amb flestomies ja per les veïnes, que ara són massa grosses per dir-les, diu el rei: què serà això? Com esteu tornat? Diu: el criat li conta el que havia passat. I amb això surten a l'acte les tropes, se planten dins la plaça revoltant al mig animador, i com veu el joc de tan mal parat, potser eren d'haver 30.000 soldats ara, ja no bastaven les veles,
estaven a punt ja de fusellador davant de veure, diu, el mig pollet, muntanyes, sortiu a l'acte del meu llevat i tireu-vos damunt tots aquells que vos enrevolten per matar-nos. I què me tireu? Aquelles muntanyes sortien i plaf, se tiren damunt totes aquelles trapes i trapes i trapes i trapes a damunt, i damunt hi ha el rei, a més, i en feren una cotxa. I ja no intentaren pus, ni galls, ni gallines. I damunt d'aquelles muntanyes hi havia una barraqueta, tota plena de lompers, d'aquelles tan grolles i grolles, donades, igual de xou, aquella brillantor tan espectacular. I el mig poll se'n va dur totes les que va voler. I encara em deixa un bon raig per tot el que no creien, i ho vulguin anar tocant les mans, i això, diríem que ja seria compte comptat, o rondalla comptada, rondalla llevada. Això seria un pot. Perdoneu,